Ei, molt bones a tots, aquí Jordi. Benvinguts a This War of Mine, un joc en el qual intentarem sobreviure en una ciutat que bàsicament està sent assetjada, hi ha una guerra i nosaltres no som soldats, sinó que som un grup de supervivents civils sense cap tipus d'habilitats especials ni superpoders, gent normal i corrent, que simplement intentem sobreviure el dia a dia d'una ciutat que està en guerra. Aquí ja podeu veure, aquesta és la nostra casa, està feta a pols i bueno, aquí explica una mica la història. Lucha por la supervivencia, francotiradores, hay un bombardeo, los teléfonos no funcionan, hay escasez de alimentos y medicamentos y mucha gente ha perdido su hogar. Bruno y Marco siempre han sido buenos amigos, así que cuando estalló la guerra decidieron permanecer juntos. Conocieron a Pau, no sé cómo pronuncia eso, Pavlov o algo así, Paulo, mientras buscaba suministros. Antes era la estrella del fútbol de Pogoren, ahora solo es otra víctima de la guerra sin hogar. Así que se unieron con la esperanza de que todo mejorarà. Haig de dir que ja sé jugar, he jugat una estona per aprendre a jugar i després poder fer el vídeo, així que aniré ràpid perquè tens com unes hores del dia per fer totes les accions i per la nit pots anar a buscar subministres amb un dels 3 tios. Així que tenim un temps limitat, intentaré anar ràpid i anar explicant com funciona el joc. Vamos allà. Bueno, aquí tenim els homes. Primer enviaré aquest aquí, aquest l'enviaré... S'ha d'intentar descobrir el màxim de coses possibles quan comença el joc. Com veieu, tot el que són mans són mobles o coses que pots buscar. Doncs fes això. Vale, aquí he trobat alguna cosa, ho agafo tot, sembla que hi ha unes herbes, uns materials... Aquest continua buscant, aquest ja ha acabat. Vale, això són unes ganzúes, ajuden a obrir portes, fusta, aigua i eines vàries. Vale. Ara que has acabat, ves aquí. Si li dones 2 clics hauria de córrer. Vale. Més ràpid, tu aquí. Bàsicament vaig fer aquest mateix vídeo, però anava tan tranquil·lament i se'm va passar el dia volant i no va sortir bé. Aquí dalt a l'esquerra veieu quina és l'hora. Són les 7:40 del matí i per allà a les 5 o les 6 crec que s'acaba el dia. Vale, agafa això i ara ves aquí baix. Podem ficar el joc en pausa. Vale, tu vine. Aquí dalt crec que no és necessari. Li diré que vagi cap aquí. Ràpid. Vale. Més ganzúes, aigua, fusta... Bàsicament el que s'ha de fer al principi del joc és, bueno, com veieu, agafar tots els objectes que puguis i després aquí tenim una taula de feina en la qual podem anar construint objectes i potser al principi el més important és construir, pues, no sé, cuina i llits, no? Aquí si li donem a nostres coses... No sé si pausa el temps, això. Bueno, espero que sí. El refugio está hecho una ruina horrible y deprimente. Deberíamos hacer algo al respecto. Solo tenemos una silla, nos faltan camas y tenemos que dormir en el suelo. Es difícil dormir bien en el duro y frío. Hormigón y la condición de lo que están nuestros enfermos e heridos empeorará drásticamente. No tenemos radio, no sabemos lo que ocurre en la ciudad. Nos faltan libros en buen... No llegeixo bé. Nos faltan libros, punt. Un buen libro nos ayudaría a olvidar los horrores de la guerra. Estar aquí es un poco mejor que vivir en la calle. Nos faltan cigarros. Fumadors. No els he comprat cigarros. Tenemos grietas en los muros. El refugio no es seguro y hay que estar siempre vigilando. Això també, quan te'n vas a dormir, algú ha de vigilar, perquè com que poden entrar fàcilment. Bueno, espero que no estigui passant el temps mentre llegeixo tot això. Doncs crec que el més important al principi són llits i sobretot una cuina, com a mínim. Així que serà la meva prioritat. Tu, continua buscant. Vale, ja estàs aquí. Què fas sense fer res? Mira. Són les 9:40, que encara tenim temps. Vale. Venga, va. Continua buscant coses. Me encuentro mal, espero que no sea nada. Vale. Que no sea nada serio, perdó. M'invento els finals de les frases i no els llegeixo. Vale, em queden coses per descobrir aquí,
aquí. Aquí també. Espero que podamos mantener el calor d'aquí dentro. Aquí també tenim la temperatura dins de la casa, 17 graus. O sigui, ara no tant, no fa tant de fred, però més endavant serà pràcticament imprescindible fer una estufa. Vale, continua buscant. Això sembla menjar. Alimentos crudos. Hierbas, distintas hierbas que se pueden usar para fabricar medicinas herbarias y cigarros de liar. Pues no crec que siguin les mateixes herbes, però bueno. Piezas eléctricas, aigua, piezas mecàniques, s'utilitzen per construir o reparar. Bueno, aquests objectes els anirà demanant per anar fent cosetes. Vale, aquest hem acabat. Doncs ara que tenim ganzúes podem obrir aquestes portes que estan tancades. Vale, tothom està treballant, així m'agrada. L'únic que tenim a casa és la nevera. Aquí es guarden els aliments. Vale, aquest tio ha acabat. Vinga, ràpid. Que no tenim tot el dia, ja són les 12. Vale, tenim una cadira, taula, la taula com per treballar. Sembla que quan acabi aquest, si li diré que ja construeixi, no sé, almenys un llit i potser després la cuina. Bueno, la cuina podem esperar demà, perquè avui no crec que els faci menjar perquè no tenen gana. Vale. El Bruno és un buen cocinero. El Paule. Si algú sap com es pronuncia, que m'ho digui. Vale. Un diamant, això ho podrem canviar bé. El Paule és ràpid i crec, sí, el Marco és un buscador experimental. Està molt bé perquè té una motxilla més gran que els altres i és molt útil per anar a buscar subministres per la nit. Ja ha acabat. Anem a veure si pot obrir això. Si està tancat, necessito una ganzúa que no tinc. Li diré que vagi cap aquí. Vale, algú més ha acabat? Vale, aquest home ja no està fent res. Li diré que construeixi llits molt importants. Tu, fes això. Tu, vale, fer un llit. No sé com fer els llits. Bueno, suposo que no té importància. El faré aquí mateix. Bueno, no, el faré aquí. Aquí intentarem fer només objectes... Espera, on vas? Vale. Aquí ficarem rotllo descanso i en aquesta sala m'agradaria ficar tots els objectes que necessiti anar construint. Són les 4 de la tarda, s'està acabant el dia. Espero que doni temps de fer almenys un llit. Aquest tio està desitjant tenir una pala, em sap greu per ell. Ja has acabat? Vinga, ràpid, home. Se m'acaba el temps. Són les 4:40. Mira, ja veig que en el primer dia d'aquesta partida he anat molt més ràpid. Què és això? No sé què és això. Vale, és un armari. Està també tancat. Vale, doncs si està tancat pots venir aquí corrents i ara si amb una mica de sort farà alguna cosa. Tu també vine aquí corrents perquè no crec que hi hagi res més a fer. Vale, ara si he donat temps de construir alguna cosa. Els fogons potser és una mica d'hora. El que també és molt important, recordo, és el colector fluvial. Un artilugio sencillo para acumular y filtrar el agua de lluvia necesaria 2 cops para cocinar y fabricar alcohol. Sería conveniente construir un par. Està bé. Taller de metal, això és per construir eines i això és per destil·lar alcohol. Sí, per fer alcohol, uns fogons per cuinar, evidentment, una ràdio, un radiador, cadira, tal, i això són un filtre. És per depurar l'aigua de la lluvia. De la pluja. Vale. Crec que és bastant imprescindible el col·lector. Fabricar. Me'l posaràs aquí. Sí, aquí està bé. Vale, tu, ara. Espera. No. Tu aquí dalt. Tu construeix... No sé si fer un filtre o el segon llit. Bueno, això és per convertir fusta en fusta per poder... a mida per poder ficar dins del radiador. Todo lo que podemos quemar en el radiador para calentar la casa o en el fogón para cocinar.
Madera, libros o componentes. Ens faré un d'aquests. No sé. Sí, va. Sí, perquè realment aquesta nit només una persona dormirà. Una persona dormirà, una persona vigilarà i una persona estarà buscant. Així que amb un llit fem per ara. Bueno, crec que aquesta partida ho estic fent molt millor que l'anterior. Mireu, el temps ja està en vermell, això vol dir que en poca estona se m'acabarà el temps. Vale. Vaig a veure si puc fer alguna més amb el moment que tinc. Vaig a fer un parell de... No crec que tingui temps de fer-ne més d'un. A veure si dona temps d'acabar això. 7:20. Crec que en breu s'acabarà el dia. Vinga, continua. No sé si us sentiu de fons, però se sent... Vale. Això és per algo de agua relativamente limpia. La necesitarás para preparar buena comida o fabricar alcohol. Necessitem el filtre, que ja l'he construït, així que vamos allà. Oh, crec que no m'ha donat temps. Bueno, i ara hem de planificar una mica la nit. Tenim 3 personatges. Un anirà a buscar, que serà el Marco. Té una motxilla que té 15 espais i a més, bueno, es posa aquí que és buscador experimentado. Un dels dos dormirà i l'altre vigilarà. Crec que dormirà el que està algo enfermo i vigilarà el nostre cuiner, que està en perfectes condicions. Anem a veure on podem anar. Nosaltres estem aquí baix. Cas contigua. Aquí et posa una mica descripció i el que hi ha, més o menys. Gasolina saqueada. Crec que us seria anar a buscar menjar. Chalet en ruinas. Dicen que sigue habiendo gente allí. No és que em sap greu que llegeixi tan malament, però és que ho veig molt petit. Que sobre contra todo pronóstico deben tener suministros almacenados como comida en lata y puede que vendajes y medicamentos, pero no quieren comerciar. Ostras, si estamos desesperados podemos intentar robarles. En aquest joc hi ha diverses decisions morals que, com pots o no robar, com tu vulguis, molts cops tens que ajudar gent i pots decidir fer-ho o no. Crec que aniré a la casa tranquil·la. Posa que hi ha un munt de comida, així que ja em va bé. Anem a llegir què posa. Está en una urbanización casi sin tocar. Es una zona tranquila de casitas con porches y jardines. La mayoría de las casas siguen habitadas. La gente intenta llevar vidas normales. No hay que buscar por allí, a menos que estemos dispuestos a robar. Ups. Estem disposats a robar? Ostres, tu, potser encara no, no? Anirem a la gasolinera. Vinga. Posa que hi ha un munt de comida. Ara puc... Això és la motxilla d'home i puc decidir portar alguna cosa. Si sapigués que hi ha gent, podria portar el diamant per comerciar, però no crec que hi hagi ningú. Així que anirem tal qual. Espero que no s'allargui molt el capítol. Bueno, ya son. Parece que la gente arrambló con todo, ya que no explotó tras el bombardeo. Bueno. Anem per feina, que també tenim temps. Són les 9 de la nit i a les 4 o les 5 del matí se m'acaba el temps. Vinga, anem en plan a agafar-ho tot. Anem a explorar una mica. Em sembla que no hi ha ningú. Així que podem anar tranquils. Normalment aquestes incursions nocturnes per anar a buscar recursos, molts cops hi ha gent, alguns són amigables, altres no tant. Si us hi fixeu, el tio va a rotllo sigilo. Quantes coses. Coger todo. Si vaig sigilo no fa soroll, però si corro veureu que les petjades són com una onda expansiva. Llavors, ara no em preocupa gaire perquè em sembla que no hi ha ningú, però has d'anar en compte, sobretot perquè, bueno, clar, si et pillen et poden matar. Ara començaré a fer soroll, però com que veig que no hi ha ningú, si hi hagués algú apareixerien cercles com aquest que estic fent jo, però de color vermell. Mira, ja sabem què fer demà.
Bueno, el pròxim capítol no gravaré més d'un dia. Crec que construiré el taller per fer pales i per fer ganzúes, que són molt útils al principi del joc també. Bueno, sembla que aquí hi ha cosetes interessants. Aquest ull vol dir que pots mirar a través d'una finestra o un pany de porta, doncs, si hi ha alguna en aquesta habitació. Com veieu, no ho veiem tot. Veiem el que l'home aquest veu. Aquí dalt no veiem que hi ha. Aquí baix tampoc veiem que hi ha. A veure si va més ràpid. Com podeu veure, l'art, el disseny del joc és així rotllo fet amb, com si l'haguessin pintat amb llapis. A mi m'encanta, no sé personalment a vosaltres, però li dona un toc molt gris, molt trist, com molt decadent. La música també és més aviat tristota, però no sé, té un rotllo que m'agrada molt a mi, com està dissenyat. Bueno, continuem agafant tot el que podem. Vinga, vine aquí. No sé, a mi personalment m'agrada molt. No m'agraden els jocs molt realistes i tal, m'agraden molt més aquests així amb un art peculiar. Això és sucre. Vale. És útil per fer alcohol. Mira, veieu aquests cercles d'aquí? Vol dir que hi ha algo. Hay una nota debajo de la mesa. No está escondida exactamente, pero resulta difícil de ver. Por el estilo de la caligrafía se nota que la escribió una mujer con prisa. Miloz, lo siento mucho, no he podido esperar más. He escondido algunas joyas en los libros. Búscalos en el sótano, dentro de las cajas de cartón, detrás de la puerta trancada. Úsalas, mantente con vida, por favor. Que Dios te bendiga, lo siento. Bueno, sembla que algú va venir amb algú i va haver-lo de deixar. Uf, els vendajes són super importants. Medicines herbàries, vale. No puc agafar? Doncs me'n quedo això sense cap dubte. Anem a veure si trobem... A veure què hi ha aquí. Vale, si no hi ha ningú és que deu ser una rata el soroll que fa. Clar, ja se sent soroll, el tio sent soroll, però no sap que si són persones o no, o si són amigables o no, és l'altra cosa del joc. Vale, anem endintre. El que passa que no sé com anar al sòtano. Fusta. Com dimonis vaig al sòtano? Espera, això s'acaba aquí? Sí, això s'acaba aquí. A veure... Potser ho he entès malament. A este pobre hombre lo pilló el bombardeo. ¿Qué estaría haciendo aquí? Sí, sembla un cadàver. Ja estic a tope, però estic mirant si trobo alguna més interessant. Encara tinc una mica de temps, són les 2, crec que tenim un parell d'hores. Vale, obre. El que em fa molta ràbia és el rotllo del sòtan. Després als comentaris em dieu si heu vist una escala i sóc jo idiota i no l'he vist. Vale, anem a veure aquí. El de sota no és sota terra, no? Sempre. T'ho he introduït malament. Casquillos no m'interessa. Crec que puc agafar d'això. Potser les herbes no m'interessen tant ara mateix, bàsicament, perquè encara no tinc el que necessito per poder-les utilitzar. I aquí no veig. Vale, això també puc agafar. Igual que les armes, encara no m'interessa excessivament perquè no tinc el taller per construir-les. Res interessant. No sé si puc agafar això? Sí. Pues res, córrer a la salida. Aquest botó és molt pràctic. Espera. No corris tant. Vale, anem a mirar un segon. Ah, aquí hi ha una escala. A veure si tenim temps. Diu que estaven... Merda, no recordo on estaven. Potser estan aquí. Vale, no és això. Es una puerta de reja. Necesito una hoja de sierra para atravesarla. No ho tinc. Bueno, ja sabem.
contingui una hoja de sierra. Aquí no estan els llibres tampoc. Oh, però menjar. Menjar és molt important. No sóc gaire partidari de cigarros, així que res, fora. No puc menjar, molt més important. Armes, tampoc en necessitaré ara mateix. Prefereixo les hortalisses. I això són herbes... No. Hola, 10 d'aigua és moltíssim. 2 de sucre no val la pena. Toquem 10 aigües. 10 aigües molt millor. Cigarro de ligar de qualitat. Cigarro de ligar. No, em quedo amb els de qualitat, no senyors? A veure, encara... És que només n'hi ha un. Només n'hi ha un o 3 de baja qualitat. Piezas de armes. Crec que em quedaré amb això. Ara sí que pots córrer, amic. A veure? Això és el que acabem de mirar, sí. Sí. Bueno, hem de tornar aquí en algun altre moment. Li dic que corri. Bueno, això ha sigut bastant fàcil, sense gaire interacció. Però millor, perquè només faltaria començar que em matessin. Bueno, això ha sigut la primera jornada d'aquest joc, This War of Mine. Espero que us hagi agradat. És un joc, no sé, no molt típic. Mireu, dia 2. És més d'accions, de gestionar un altre cop el grup. Ara et vindran gent, et demanarà ajuda. A vegades has de decidir si robar, si no, tu fas això, tu fas allò. Ha sigut una noche tranquil·la. I aquí posa el que he aconseguit. Doncs res, moltes gràcies per veure el vídeo, espero que us hagi agradat, que us sembli interessant aquest joc i no sé, potser faré més vídeos o no, ja ho veurem. Fins la propera, adeu.